Carlet ha celebrat el dia dels seus patrons, Sant Bernat, Maria i Gràcia, amb gran participació de tot el poble. Una missa resada en la parròquia de l'Assumpció va donar el tret d'eixida a una de les festivitats grans de la ciutat, seguida de la tradicional romeria cap a l'ermita de Sant Bernat, després de la disparada i el volteig de campanes. Trasladem les relíquies que custodiem així en la parròquia de l'Assumpció, que són estos 3 cilindres que n'hi ha ahí dins, tenen un os de cada un dels sants Bernat, Maria i Gràcia. Sí, perquè mira, crea convivència, crea germanor, crea veïnat, crea falles, totes les associacions participen. És un dia molt bonic, molt especial. Una romeria que reuneix confrares, autoritats i veïns i veïnes de totes les edats, engalanats amb les seues canyes per acompanyar les relíquies de Sant Bernat, Maria i Gràcia a l'ermita, emblema històric de la ciutat de Carlet. És que per a la romeria és tradicional anar en les canyes, que la pròpia cofradia prepara i reparteix en un dia com avui, i després la cofradia ja porta anys fent camisetes, que la que jo porto apareix la silueta de l'ermita i el text de Som carletins, que tant ens identifica la nostra ermita als carletins. Sant Bernat és d'ací de Carlet i la gent li té molta estima i per això participa en aquesta festa, i la veritat que ens agrada molt tindre-la així al nostre poble i sobretot compartir-lo amb localitats germanes com Alzira o Benimodo. Festers i fallers i falleres del 2024 també es mostraven il·lusionats per poder participar d'una de les festes més importants de la localitat. Per a nosaltres la veritat que és important, no? Perquè les festes del poble no sols són festes, també són festes patronals i també al final és un orgull per a nosaltres formar part de tot el que forma el nostre poble. Home, és un dia gran per a nosaltres, és el patró de Carlet, entonces és un dia molt bonico. I vull dir, participar en la romeria, ofrenar-li al nostre patró, és bonico. Bé, i que se compliguen molts desitjos d'enguany, ja que és el meu primer any de president. Esperem demanar-li molta sort i que vagi tot bé. A la romeria carletina també estigueren presents representants de les festes a Alzira, així com el diputat de Cultura i alcalde de Benimodo, Paco Teruel. Avui tenim que acompanyar els germans de Carlet, perquè fa uns anys s'havia perdut un poquet la connexió i la tenim que unir-nos. Sant Bernat va néixer així, va morir el martiri en Alzira, pero son pueblos germanos. Hay que empezar la jornada con nuestros hermanos de aquí, igual que esta tarde nuestros hermanos de aquí y nuestros hermanos de Onda también estarán en nuestra actividad Alzira. Estamos hablando de prácticamente, tenemos en cuenta que también es patrón en Benimodo, estamos hablando del patrón de la comarca. Bueno, como diputada de Cultura y como alcalde de Benimodo, Sant Bernat es algo espectacular para esta comarca. No sols és el patró de Carlet i d'Alzira, també és copatró de Benimodo, també és patró de Onda, i per tant avui és un dia especial, per això no puc faltar així, no falta cap d'any des que soc alcalde, perquè és una festa que ens agermana a tota la comarca. Una vegada en l'ermita, el paratge natural que l'envolta va ser testig d'una missa solemne amb sermó de l'arquebisbe de València, don Enrique Benavent, i una ofrena als patrons a càrrec de les comissions falleres. És per a mi una gran alegria poder celebrar este dia de la festa de Sant Bernat precisament en este lloc tan significatiu i tan entranyable on ell va néixer i que ací en Carlet conserveu. Per tancar el matí, els feligresos i feligreses gaudiren d'un esmorzar de germanor en què la confraria dels Sants Bernat, Maria i Gràcia els va obsequiar amb aigua fresca, cacau, tramussos i salmorra. Una jornada marcada en actes culturals com el concurs de dibuix que realicen els escolars carletins o la presentació dels xiquets i xiquetes als patrons perquè els seus noms queden registrats al llibre que custodien els sants.